Disfruta en Marinador. 7 parques de ocio, desfiles, animación, espectáculos. ¡Marinador! ¡Qué guay! Marinador. El paraíso de los niños. Volkswagen, das Auto. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23. I tu què saps? Això és el que ens preguntem així, en el programa Coses, sabem, preguntem coses de la Safor. Ah, per cert, si tu vols enviar-nos alguna pregunteta de gent, per què no pregunteu a Joaquín en el programa aquesta cosa que jo... Doncs mos ho podeu enviar a on? A i tu què saps? Per email, va. I tu què saps? @telesetsafor.com. Eixa és la qüestió, que vols vindre a participar així en el programa, passem un bon rato, se riguem una garbera, i s'emporteu regalets, també. Ai, tu que saps, @telesetsafor.com. Che, que nosaltres som d'una associació que voldríem participar, anar ahí, ximo, passar un bon rato, cap problema. Que dius, che, jo voldria tocar per telèfon, pues toca per telèfon, no n'hi ha problema. Mira, és el 96 066 11 11. Molt bé, benvinguts una setmana més. Che, quins equips que tenim avui preparats així a participar. Venen d'Oliva i de Gandia, ara vos els presento. Els Olivers són el grup d'esplai esportiu La Barraca d'Oliva. Mireu-los, que templats. Che, que bé. Són Esteban, què tal Esteban, com va la marxa? Bona nit, molt bé. Molt m'alegre, tu eres esportista també. Sí, podia fer més, però bé. Podies fer més, sempre se pot fer més, Esteban. Marta, tu com ho portes? Jo bé, també. Va bé la cosa? Sí. Molt que m'alegre. I ell és Adrián, què tal Adrián? Molt bé, Ximo, molt bé. Mel, vosaltres us dediqueu, segons me contàveu, a ajudar els xicons que fan esport no federat any en Oliva, a que s'agrupen, s'associen, ajudar-los en les competicions, això està molt bonic, oi? Pues sí, perquè és tot este col·lectiu que som, hi ha demandes d'activitats, el futbol sala i altres activitats no federades, i nosaltres, mentre sigui a fer esport, passar-s'ho bé, ens apuntem a tot. I aquest cartell que heu portat ahir, això, Esteban, com és això? Això ho tens que mostrar, meu, perquè haurem l'afició... Mireu això, el pulpo este qui és? Sí. Aquest era el pulpo Pol? Polp. Polp. Que gràcies que sou. Gol a 5, això que és un projecte que estic... Gol a 5, començàvem en el futbol sala i ara portem una activitat que es diu Gol a 5, en el qual juguen xiquets i xiquetes mesclats i juguen, es diu Gol a 5 perquè són 5 porteries per equip. Amigo, i jugueu a tot això que porta el Polp? Bueno, intentem jugar a tot, i juguem a tot un poquet i l'especialitzem al xiquet després a 7 o 8 anys, sense pressa, no tenim pressa d'especialitzar-los. Correcte, poquet a poquet. I després els pares, potser vos reuniu, feu un almorzaret també, un poc de germanor, això sempre va bé. Exacte. Che, de categoria, que vaja molt bé. Si esteu per Oliva, che, jo el nano potser m'agradaria apuntar-lo a activitats esportives. Això en el grup d'esplai esportiu La Barraca d'Oliva. La Barraca per què, per cert? Una barraca per allí o alguna cosa? És una iniciativa que va tindre son pare, Ximo Castaño i Juan... El pare teu, Marta, va ser qui vas prendre això? I el del nom, això com va ser? Pues això, mala barraca, no? Quina quadrilla, no? Algun símbol valencià, com era una activitat, una entitat valenciana... Valenciana, posar en la barraca és un nom amb un to bonico, clar que sí. Ells són el Motoclub Gandia. Ojo, que ahir n'hi ha molta carretera, n'hi ha molta goma que cremar...
perquè vos presente, ella és Lola, que ha portat el carcellet del motoclub, el fosfi, saps? Saps com entenc? Perquè se te veja bé la tele. Exacte. Molt bé, Lola, benvinguda. Ell Gràcies. És Miquel. Ciao, Miquel. Bona vespre, bé. Com sí. va això? Tu has portat la samarreta a l'oficial, podria dir aixina, la que porta... Una de les oficials perquè es veguera. Però tenim una varietat de samarretes... I què portes? Una rata penà i dalt? Una rata penà, igual que el València. No? Amunt, sempre, amunt, sempre amunt, sempre amunt. I ella és Mari Carmen, que porta, diguem, la indumentària, és la meva espejilla, vull dir, no, és la, sí, la més mudadora, no, Mari Carmen? Sí, sí. Che, què feu? Quines activitats feu en el motoclub de Gandia? A veure, conteu-me. A mi? Jo? Tu mateix. Recentment hem reinaugurat la sede del motoclub, va ser la setmana passada, i res, ara estem preparant per al mes de novembre... Una excursioneta? Un sí. Fa falta, això, tindre moto sobre... i ganes de passar-ho bé, sí, no? La moto ha de ser molt gran o com és això? Cada una que tinga. Cada una que tinga. Cada tens el millor que una, que siga el millor 150 també val. La qüestió és divertir-se i passar-ho bé. Sí. Perquè les excursions són molt lluny, agarreu molta carretera o com és això? L'altre dia vam anar també a Cuenca. Home, a menjar huevos de gallines. I zarajos, aquells també molt bons. Clar. Allí a les cases colgantes. Un cap de setmana. Això de meravella. O sigui que és, el tema, no, és el tema del menjar és important. Sí, sí, molt bé, me dia Miquel, no se diu MCGG, perquè l'última G és gastronòmic. Gastronòmic. Sempre acabar en un dinar, això és molt valencià, també molt nostre, clar que sí. Bueno, moltíssimes hartes dos, anem allà, comencem amb les preguntes. Ja sabeu que primer teniu una tongaeta, dos tongaetes de cinc, preguntes cada un del seu poble. Val, doncs comencem en Oliva. Anem allà, que sí estem. Primera pregunta. En quins cinc pobles... Són cinc, a veure, uno, dos... Que no m'enganyo jo. Uno, dos, quatre, perdó. En quins quatre pobles de la Safor limita Oliva? Temps. Quins quatre pobles de la Safor limita Oliva? Quins quatre termes, saps com és? El terme d'Oliva limita en... La font, forn... La font, vaig acabant dient... Piles, la font, l'alqueria i forn. A veure? Sí. Teniu clar? Tenim clar, l'alqueria de la Comtessa. L'alqueria de la Comtessa és correcte. Piles és correcte. La font d'en Carròs. La font d'en Carròs és correcte. I forna. Forna és correcte, sí senyor, efectivament. Mucho ahí, mucho ahí, sí senyor. Bueno, és només una pregunta, vull dir, que, però jo, pensar en Pompeu és correcte. Sí senyor, m'has vist el mapa de termes municipals. Vinga, va, anem allà. Segona pregunta, atenció, el riu Molinell separa Oliva, el terme d'Oliva, del terme de... Temps. Quina altra localitat? El Molinell. Riu sempre, bueno, sempre no, però en este cas fa frontera. Clar. Saps? A una banda està el terme d'Oliva i a una altra banda el terme d'Ea. Teniu 15 segons, tampoc és tota la vida, eh? Pego no és. Dènia. El Molinell separa els termes de... Oliva i Dènia, efectivament. Bueno, va la tercera pregunta. Vinga, va. En la divisió territorial de 1833, de la que hem parlat en alguna ocasió, Cien, i tu que saps, Oliva estava inclosa en la província d'Alacant, no de Bades, ja sabeu, és frontera. Però posteriorment passà a formar part de la comarca de la Safor. Per això va passar en quin any? Diríeu que... En 1840, des de quan Oliva, per tant, és comarca de la Safor. 1846, 1902, 1920. Temps. 46, més enllà. Fica tu que Oliva estava a Alacant, ja veus tu. La frontera estava més pa que sí, saps com és? Són aquestes opcions. I Oliva estava a Alacant, però forma part de la comarca de la Safor des de la divisió territorial de 1833. Però el canvi va passar en 1847, 1902, 1920. Digueu que és... Què? 1847. Efectivament, sí, clar, home, però si la divisió, diguem, no, la llei es promulga en 1833, uns anys després, però no massa més, 1847. Bien. Com sabeu, va la quarta pregunta per als del grup d'Esplai Esportiu, la Barraca d'Oliva. Oliva està germanada en la ciutat de Sisteron. Vaig a pronunciar-ho així, neutre, perquè no se diga. En quin país es troba Sisteron?
Temps, home, no me digueu que esta no és. Ja està. França. I llavors, com se pronuncia? Ah, hosta, jo no sé. Sí, home, feu un intent. Cisteron. Cisteron! Cisteron! Voilà, voilà, efectivament. França. Voici la ville de Cisteron, molt proper dels Alps, en la Alta Provença. Té 8.000 habitants i ja veieu quin pont més bonico. És una ciutat molt, molt, molt bonica. Cisteron. Heu anat mai a Cisteron? No. Us heu anat a Cisteron? No. No, l'oportunitat. Esteu agermanat en Cisteron, igual estaria bé fent una volteta. És una localitat molt boniqueta. Era quin... A mi em faria il·lusió fer-la en moto. Quin coll té... Això s'emboliquem en els del fotoclub que en diem en seguida. Très bien, très bien. Oui, oui, oui. Cisteron, la France. Molt bé. Pregunta número 5. Futbol. Quin jugador, que va faltar el 2008, recentment, nascut a Oliva, va jugar de defensa central al València Club de Futbol? Temps. Mestre. Moltes gràcies. Quin jugador va ser? Mestre. Bé, jo t'agraeix molt que me tinguis en alta. Manolo Mestre, efectivament. Estem parlant d'un guerrer de defensa central. Així estem veient-lo en la samarreta del València. Ah, això no l'havia vist. Clar, este home ha sigut tan volgut en el valencianisme. Va faltar l'any 2008 un record per a la família del gran Manolo Mestre i Torres, efectivament. Sí, senyor. Per tant, heu fallat. Ah, sí, hem fallat una. Falla la de Denia. Ah, ja, efectivament. Són 4 encerts de moment que porta l'equip d'Oliva. A veure com debuta l'equip del Motoclub Gandia. No, ja per arrencar-me. Arranca el Motoclub Gandia. Pregunta. Quina ordre de monges habita el convent de Santa Clara de Gandia? Temps. Són les... Les Clarisses. Te'n recordes, Miquel? Les Clarisses, jo sí. Per supost. Vent de clausura fundat al segle XV, habitat per les Clarisses. Efectivament, monges de l'ordre de les Clarisses coletines. Per què serà de l'ordre coletines? Perquè portaven la coleta baix del gorret perquè no es vega. Que sabuda era. No ho sé. Podria ser. Ho preguntarem, ho preguntarem. Sí, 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 sí. Fundat l'any 1431, que té una història llarga, Gandia i la Safor, tenim una història llarga de la que sentir-nos molt orgullosos, d'una idea de la importància històrica i artística de la ciutat. Muy bien, muy bien, muy bien. Segona pregunta, quin és el nom d'un dels últims testimonis, jo diria que l'últim testimoni, que encara queda en peu, dels pocs testimonis, certament, que queden en peu de l'antiga muralla medieval de Gandia, temps... Sí, home, la muralla de Gandia, val? Sí. El que queda de la muralla de Gandia, en Gandia, avui en dia, què és? El castell de Sant Joan, no? No. Muralla de Gandia. Muralla de Gandia de lo que és el, en fi, el centre històric. Que està per la placeta Maria Enríquez, per allí. Està, a veure, està... I per la carretera d'Alacant, per dins de les cases. Lo que? Que està per dins de les cases, no? De les finques. Algun trosset n'hi ha? Això. Però estic dient, no que et queden tres pedres o un trosset o un d'això en un raconet. Estem parlant d'una... Arquitectònicament és un bon... S'ha acabat el temps ja, fa... El què? El pi. El què? El pi. El pi. El pi. El pi. El pi. No n'hi ha pi. No n'hi ha pi. No n'hi ha pi. No n'hi ha pi. Però què n'hi ha? La muralla. Una torre. Ah, això sí que és una resposta correcta. El rejó, efectivament. El pi. És que n'hi ha un pi. Com vaig a oblidar-ho? Com vaig a oblidar-ho? Quan encara en la meva època, vosaltres no, perquè sou molt joves, hi havia un cine d'estiu meravellós, que es deia Cine El Pino, efectivament. I era el pi que estava dalt del torrelló, efectivament. I que encara continua en un cert bon estat de salut. Sí, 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 allà vaig veure de menudet Simbat el Marino. Molt bona, no m'oblidaré mai en la vida. El Torrelló del Pi, efectivament. A veure, ai, que m'estic embolicant, esta és la vostra. Torrelló del Pi, sí senyor, una torrassa que se troba al carrer Sant Rafael, segons, efectivament, apunten així, correcte, i que dona al pati de les escoles Pi, estem d'acord? Vale, correcte. Hi ha un banquet allí on ha estat molt bé. Pregunta número 3, qui és la nova secretària general del PSOE de Gandia? Temps.
Partit Socialista Obrer Espanyol, el PSOE de Gandia. No ho sé. No. Ara recentment, ara fa unes setmanes apenes, l'han nomenat esta xica jove, que és, diguem, ara la, fi, la cara visible, la líder del PSOE de Gandia. Jo sí que l'he vista, però no sé com li diuen. No? Jo no ho sé, si ells no ho saben. No ho sabeu? No, no, no. La xicona, sí, home. No, sí, sí, no sí, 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 però no. Mònica no li diu veritat. No, no. A veure, no. Estic així per fer preguntes. Doncs pues no sé com li diu. No? No, no ho sabeu. Diana. Diana. Morant. Diana Morant, efectivament, és el nom ara de referència, sí, com a secretària general del PSOE de Gandia. Diana Morant. Muy bien, muy bien, muy bien. Vosaltres que sou molt de la moto, però molt, sí, perquè no te va de sou el motoclub de Gandia, sabreu que un dels vehicles més populars de dècades darrere en la comarca de la Safor, com en tota Espanya, van ser els scooters, eh que sí? Scooters de l'època, que eren scooters fabricats a Itàlia. Hi havia la Lambretta, un tio Paco tenia una Lambretta, jo li la vaig fer pols, desgraciadament, i la Vespa, val? I la pregunta és, en quin any es va fabricar per primera volta a Espanya la Vespa? Vespes fabricades en Espanya. Vespes fabricades en Espanya van ser, la primera va ser l'any 1946, 1898 o 2000. Temps. A veure, no digueu que no ho posen fàcil. 1946. Perquè... 1945 has dit o 6? Sí. 46. 1946. Sí. Segur. Veu clar? Vols dir que el 1898 no hi havia Vespa? No, i el 2000? I l'any 2000 tampoc, efectivament. Si no m'he posat una miqueta, 1946, correcte, abril del 46, en la factoria de Pom... 1946, efectivament. Ai, no! Vale, he dit a Espanya, però eren fabricades en Itàlia, eh? Eren fabricades en Itàlia, vale? Exacte, exacte, fabricades en Itàlia. Vale, molt bé, qualsevol cas, 1946. Pregunta número 5, quin és el nom del dolç gandià presentat en l'última edició, heu estat al corrent del concurs internacional de Fideuà, de Gandia i Gastronomia? Un dolç, el seu nom, l'agarra d'una llegenda popular a la ciutat de Gandia. Temps. S'ha presentat un dolç, concurs de Fideuà. Ja, ja, ja. Vale, correcte, s'ha presentat un dolç. I com li diuen el dolç? Bé. No ho sé. Eixe dolç, la... el nom està inspirat en una llegenda popular. Com es diu? Com es diu el... Com es diu... Molt coneguda a la... Bueno, coneguda a la ciutat d'Arreu. La... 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 Teniu clar? La... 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 No sé què de Gandia. La... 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 No ho sé. No. S'acaba el temps. No ho sé. No sé. Va contestar la delicà. Sí, no sé. La delicada de Gandia, sí, i va al pastisser i fa una cosa i... No, veritat. Pues és correcte. Eh? Sí. Home, la pista de què és la llegenda, no? Per ahir imagina que haureu anat, no? La llegenda popular més coneguda i reconeguda arreu de Gandia és efectivament aquella de la delicada de Gandia, eh? Que tot el món sap. Uf, i coneix, va caure una flor de germina i va morir, veus tu? Ja veus tu? La flor, que passa que no era de Gesmiler. No. Correcte, és la delicada de Gandia i en inspiració, efectivament, d'aquesta llegenda s'ha fet un dolç molt, en fi, estupendo, molt dolçet. Una delicatessen en el dolç que se diu la delicada de Gandia. Muy bien. Han empatat a 4? Sí, de moment la cosa està empatada. Che, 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 che. Anem a la segona tonga de preguntes. Estes són les preguntes per Oliva. I diu, mireu esta imatge, esta fotografia. Este senyor que hi ha. Com a pista vos diré... que és, que font, vaja, no, que és, que font, tinent general de la Real Armada Espanyola. Qui és? Temps. Gabriel Siscar. Qui? Gabriel Siscar. Siscar? Però Siscar... Gabriel Siscar? Gabriel. Gabriel Siscar, efectivament, Gabriel Siscar, tinent general real de l'Armada Espanyola i matemàtic. No sabia jo que tenia esta vessant també com a matemàtic il·lustre. Gabriel Siscar i Siscar, 1760-1823. Molt bé. Dels programes més coneguts, efectivament, de Oliva, eh? Segurament tindrà dedicades places i carrers. Un institut. I un institut. Ojo al dato, eh? Així estem veient la seva estàtua front de l'Ajuntament. Muy bien. A veure, vinga, una altra pregunta, que és la número 7, ja per Oliva. Quin actor va interpretar en companyia de la inoblidable Paquita Rico, aquella pel·lícula també inoblidable, D'on vas, Alfonso XII? Temps. Vicente Parra.
¿Escribo de mí? Sí. ¿Dónde vas, Alfonso XII? ¿Dónde vas, triste de ti? Don Vicent Parra. Don Vicent Parra es la respuesta correcta. Era molt que li poseu el don. Grans actors, estic veient una imatge, lo templat i lo jove que estava Don Vicent Parra al costat de la guapíssima Paquita Rico en aquella pel·lícula inoblidable, sí senyor, l'actor d'Oliva, Vicent Parra, muy bien, estupendo, vestit ahir de 21 botons, eh? Escolta, no portava xorreres ni res. I va de Alfonso XII, clar, lògicament. Ale, pues, muy bien, és resposta correcta per a l'equip d'Oliva. Quin altre nom rep el riu Bullent? Riu Bullent o Temps? Conegut també com riu de... El riu Vedat. De qui? El riu Vedat. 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 No, digues si riu de la revolta. Riu Bullent o riu de la revolta. Seu quedat, jo m'havia perdit. Ui, ara sí, ja l'havia estudiat, Marta, que no se'n recordava. Riu de la revolta o riu Bullent. Per un pèl, per un pèl. Per un pèl. D'estes tres fonts que ara anomenarem, quina no és d'Oliva? Quina no és d'Oliva? No és d'Oliva. La font de Sant Antoni, no és d'Oliva la font del Garrofer, no és d'Oliva la font del Cirer. Temps. Quina no pertany a Oliva? Sant Antoni, Garrofer o Cirer? Sabeu vosaltres? La font de Sant Antoni, Garrofer o del Cirer? Seria la de la font del Cirerer, no? Perquè les altres dos sí que ho són. Llavors, n'hi ha dos que sí són. Sant Antoni sí, Garrofer sí i Cirer no. Sí. Pues sí, efectivament. És la resposta correcta. Font del Cirer no és d'Oliva. No, no, no tinc que ser d'on és, però igual té un altre dia preguntarem d'on és la font del Cirer. Vinga, va, com és coneguda també la Casa dels Maians? Temps. Casa dels Maians o de... Sí, jo he anat, jo he anat. Marta, se ho ha estudiat, però depèn d'un moment que no connecta i el disc dur està i pega voltes, no? Casa dels Maians o casa de... Jo va fer una llegenda per allí, no? Perquè el nom... El nom és un poc d'Iker Jiménez, si vols. Pues bueno, hi poso. Que segur que estic buscant aquesta Maria. La Maria té la biblioteca. Casa dels Maians o... Temps, acabat. Casa Rellotge. Casa Rellotge. No, del Quinto Misterio. No sé per què, ho averiguarem, perquè és coneguda també Casa dels Maians. També haurem acceptat Casa de Gregori Maians, Casa dels Maians, Casa de Gregori Maians, o Casa del Quinto Misterio. Això anava en trampa. En castellà. Això anava en trampa. No sé per què, ho averiguarem, ho averiguarem. Virigüeu-ho, virigüeu-ho això, per què es diu Casa del Quinto Misterio. Bueno, anem a les preguntes per a... Vinga, va, tornem a arrencar la moto. Porten 7 el grup d'esplai esportiu d'Oliva i vosaltres en moment 4. Vinga, va, mireu aquesta imatge que anem a col·locar-vos ara. Estem veient el Museu Arqueològic de Gandia, el MAGA, per als amics, un centre on es mostra el patrimoni arqueològic comarcal de la Safor, especialment els materials de la cova del Parpalló, però el que volem saber és què hi havia anteriorment a l'espai que ocupa el MAGA. Temps. O sigui, el MAGA va ser en part una rehabilitació de... Un hospital. Un hospital xicotet. Un hospital xicotet. Un hospital gran. Bueno, vinga, va, sí, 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 teníeu la cosa clara. Antic hospital de Sant Marc, efectivament, no és un hospital gran o xicotet, ja és un poc cerca, lejos. Hospital de Sant Marc, però efectivament teníeu la idea clara que es tractava de l'antic hospital. Efectivament. Me diu així, antic edifici de l'Hospital de Sant Marc, que va estar tancat del 87 a 2003, on se dugueren a terme les faenes de documentació, de recerca,
i alberga peces, com hem dit, de la Cova del Parpalló, de les Meravelles, del Bolomor, en fi, dels principals jaciments arqueològics d'Europa, com és la Cova del Bolomor, efectivament. Bueno, xicons, pues això és el que n'hi ha. Bé, és... Vinga, va, correcte, va, correcte. Anem a la següent pregunta. Quin va ser l'últim alcalde, alcaldes de Gandia, val? L'últim alcalde del franquisme a Gandia. Temps. O sigui, això va ser l'últim franquista, a partir d'allà va ser el primer demòcrata, val? L'últim franquista va ser Don... O sense el don. Ah, no. Don, perquè és una cosa d'educació. Jo no, a vosaltres més que jo. Es dedicava l'home a... Fon metge. Metge de la pell, que diuen. Vaig al metge de la pell. Per no dir dermatòleg. Ja no tinc idea. Sí, don... Quan ho digues ho sabrem. Sí. Vull dir, diré més veritat. No? No, ja ens... Pérez Valdés, Miquel Don, Miquel Pérez Valdés, alcalde del Gandia als anys 70, últim alcalde del franquisme a la capital de l'Safor. Atenció, però així no vos doni una opció perquè sou del gremi. Quin és el nom del pilot de Moto 2, campió d'Europa júnior i sou campió d'Europa absolut, que és este xicón que estem veient en la imatge, que ara veurem. Posem la foto. Ah, sí. Posem la foto. Hola. De moment estàs així. Home, que és el tema de la moto, este xicot. Òscar Climent. Ara que heu vist la foto? Òscar Climent, home, és motos. Vol saber esta de les motos? Home, clar. Efectivament. Campió d'Europa Júnior, subcampió d'Europa absoluta. No, però... I orgull dels moteros de la comarca, sí o què? Sí, sí. Sí. Bonico, Òscar Climent. Gran carrerista. Que tenia que vindre avui. Ah, tenia, en sèrio? Sí. I no va vingut. Podia haver fet la pregunta i ja se podia haver contestat. Doncs pues mira, jo. Vinga, va, quina barriada de Gandia va acollir les carreres del circuit... Va, una altra de motos, perquè no digueu que no vols tot més. Va acollir les carreres del circuit urbà organitzat per Motoclub Gandia. Temps. L'any passat. Vull dir, enguany o l'any passat? Quina barriada. Ah, que me junten que enguany. Enguany es va fer en la República Argentina. Quina barriada de Gandia. Beniopo. Va acollir les carreres del circuit urbà organitzat per Motoclub Gandia. No, la barriada és República Argentina. Vosaltres ho sabreu. República Argentina. L'han fet en la República Argentina. Entonces, ¿ho fareu en la República Argentina? Sí. Enguany sí. Per què diuen en Beniopo? Perquè l'any passat ho farem en Beniopo. En la barriada de Beniopa. Bueno, però n'hi havia part de Beniopa, no? Enguany. No. Enguany agarrava part de Beniopa. Home, el barran per darrere igual agarrava algo. No, però el parc de Sant Pere és part de Beniopa. Part de Beniopa. Pues esta de que ser l'any passat, perquè si ficava el circuit urbà Beniopa Gandia. Pues l'any passat. Espectacular exhibició de motos, de competició, moviment, és correcte? Sí. Carles de la ciutat de Gandia, passat mes de gener. Ah, va discórrer per Avinguda República Argentina, molt bé, 9 d'octubre, 1 de maig. Joan de Joanes, Sant Pere, Francesc Ribalta i Pintor Sorolla. Exacte. Collons, però no hi ha res de Beniopa, efectivament. Beniopa seria una triall. Vale, molt bé, correcte. És un regal, aquesta pregunta, eh? Quin és el fundador, no és tan fàcil, quin és el fundador de l'ordre religiosa de l'Escola Pia, temps? Ai, no ho sé. Escoles Pies, l'Escola Pia de Gandia, fundada per... Escoles Pies, això sí. Escolàpios. Escolàpios, des de Borja, va fer la universitat. Sí, no sé. Qui és el fundador de l'ordre religiosa? Ah, de l'Escola Pia, de l'ordre religiosa. De l'ordre religiosa de l'Escola Pia. Perquè Francesc de Borja va ser de la universitat que està al costat de... Sí, però estan dient l'Escola Pia. Sí. L'Escola Pia no és jesuïta. Doncs no. No? Jo no. Tal Pepe. De Calassanç, Sant José de Calassanç, Sant José de Calassanç, fundador de l'Escola Pia, estat, molt bé, en 1557, ell era Maño ell, de la província d'Osca, efectivament, de Peralta de la Sal, home, bonico poble, sí senyor, allí va néixer Josep de Calassanç, Pepico li diuen en casa, però com va ser sant, ja va ser més d'això.
Molt bé, com estem el marcador? Com el tenim? Com està això? Pues tenim l'espai esportiu La Barraca d'Oliva en 7 punts i pas ben si ustedes, en els mateixos 7 punts, el Motoclub Gastronòmic de Gandia. Aquest aplaudiment per a ells, esteu fent-ho molt bé. Aplaudiu-se perquè esteu fent-ho molt bé. Sí, senyor. Ara una cosa, lo de la moto i tot això molt bé, però si el que voleu és un cotxet, esteu pensant ara en el plan pibe, canviar de cotxe, jo el que vos recomano, veieu el que vos, però jo vos recomano que se pegueu una volteta per la Gran Via Castell de Bairén, número 30 i 5 cap a València, a Madrid. Allí està Volkswagen, allí està Gandia Motors, tots els models de Volkswagen, vos assessoraran, vos diran el descompte que hi ha en el plan pibe. A mi m'agrada especialment el Polo este nou que han tret, que veig que és un cotxe xicotet, però tu entres dins i escolta, el té una migatxa i va de categoria. Diu inclús té un sistema, i va dir, nano, té un sistema de frenada en ciutat. Frenada en ciutat? Sí, diu que fa, que t'ajuda a mantindre la distància de seguretat quan vas aixina en cola, no? Entrant en la ciutat, i diu, frena automàticament en cas d'emergència. La meravella, el Volkswagen Polo, que el teniu en Gandia Motors, Gran Via Castell de Bairén, número 30. Vinga, va, anem allà. Vosaltres com sou més de la moto, però escolta, un Volkswagen Golf va de categoria. Ara les preguntes són, teniu 15 segons per a respondre, val? I tenim 10 segons de rebot. Però ara arriba el moment quan jo tinc que dir, a veure, que això li agrada molt a Estrugo. Segona ronda de preguntes. I hi fica un cartonet, que això li agrada molt a ell. Ja estem així, hem fet el break. Això, hem fet un break. Molt bé. Que, atenció, esta és una pregunta patrocinada per uns bons amics del programa que són els tallers de Turauto. Turauto, tens que fer la ITV, tens algun problema en el cotxe, tens que arreglar-te el tema de l'oli. Turauto, taller de vehicles que està en Piles. En Turauto te damos de 30 a 100 euros en efectivo por elegir este taller para una reparación del seguro. Tú eliges, que no lo hagan por ti. Vinga, va. Preguntes alternatives, preguntes sobre temàtica variada de la Safor. Anem allà. Tinc una pregunta per Oliva, possibilitat de rebot per a Gandia. Quants quilòmetres separa, però pam, té que ser la resposta correcta, ni uno més ni uno menos. Quants, anant, a veure, està també, després m'he fet quan trampa, anant per la carretera nacional 332, no per els, saps, per els caminals, anant per la 332, quants quilòmetres separen Gandia d'Oliva? Temps. Així no me val, és una xifra... Tac, saps allò? Pam. Són 6 quilòmetres. Són 6 quilòmetres? És una pregunta o és la resposta? 6 quilòmetres. 6 quilòmetres no és la resposta correcta, ja rebot, perquè estan a... 8. 8. 8. 8. 8. Queda curts. 10 quilòmetres. 10? Tinc que ser. 10 quilòmetres. 10 quilòmetres per la carretera nacional 372. Oliva i Gandia estan a 16 minuts de distància. Depèn, no és igual anar a 40 si vols que vas en la Vespinet, que si vas en el Volkswagen Polo i vas a 80. Bueno, el que marqui d'això. 10 quilòmetres, tinc que sí. En Turauto te damos de 30 a 100 euros en efectivo por elegir este taller para una reparación del seguro. Tú eliges, que no lo hagan por ti. Muy bien, ara es pregunta per a Gandia, possibilitat de rebot per a Oliva. Quina és l'especialitat, si no ho sabeu, teniu 15 segons per a pensar-ho, de pilota valenciana de Waldo Vila Gilabert? Temps, o siga, és conegut com Waldo. Conegut pel sobrenom de Waldo. Un pilotari de la modalitat de... Raspall. De fet, és una... Què has dit? Raspall. Raspall. Claro, efectivament. Muy bien. És la gran figura a batre ara mateixa de Raspall. És el gran fenòmeno. Mireu-lo, ahí està. Pegant-li de bragueta, efectivament, de gran teixa pilota. Raspall. Es coneix així, no? És correcte dir així de bragueta? Sí, sí. No, no. Vale, correcte. Pegant-li de Raspall, efectivament. Per això se diu així. Correcte. Molt bé, molt bé. Integrant de la selecció valenciana de pilota i, diguem, una de les figures a batre actualment. Punt per a Gandia. Pregunta per a Oliva. A quin poble pertany aquest escut? Ponem una imatge de l'escut d'un poble. Jeps, este és. A la dreta el lleó porta dalt... Sí, què porta el lleó? Un gorro? A mà esquerra, doncs, les flores de lis. En fi. Quin poble és? Quin poble podria ser? De la Safor, eh? Sí, sí, sí. Sí, sí. La Safor, eh? Paule de la Safor. S'ha acabat el temps, digueu uno. Alfauir. Alfauir. Alfauir? No. Perquè és... Ròtova. Ròtova.
que s'heu quedat molt a prop, eh? Molt a prop, lloc nou. Ah, lloc nou. Lloc nou. S'heu quedat propíssim. Lloc nou. Aquesta la guardem una altra dia i la tornem a preguntar. El lleó que porta l'Òmnia ahí en el cap, lloc nou, efectivament, de Sant Jeroni. Muy bien, muy bien, muy bien. A qui li toca ara, pues? A Gandia? A Gandia, vale, molt bé. Quin significat, podeu explicar-me el significat de la dita popular partir peres? Temps. Penseu-s, penseu. Partir. Si tu dius... Home... Partir, jo no vaig explicar més perquè... Partir peres, què significa? Partir peres. Partir peres, sí. Repartir les coses. La meitat per tu, la meitat per mi, a bones. Estarà bones, sí. Partint les peres i això per tu i això per mi i tot bé. Partint peres. Bueno, però vale. A veure, hi ha coses... Meneges raó i després la desmeneges. Després... Per dir-ho clar. O sigui, expliques una part i una altra part... Pues perquè ja no, ja no han quedat a bones, perquè se ho partixen perquè ja s'ha acabat tot. Ala. Tu lo teu i jo lo meu. S'ha acabat. A tu el son, això? A mi, no sé. Bueno... va, sí, va, és a dir... Clar, quan devia ser. Sí que és partir o sí que és repartir, va, partim peres i au. No necessàriament a bones. Per exemple, quan un matrimoni separa, per exemple... Ui, fulanit i Mengat estan separats, partim peres i... No significa que no hi hagi conflicte, no necessàriament, perquè quan fas un repart... Perquè, escolta, partim peres i mos separem. Sí. O dos socis que xasco, no ho tenia clar, no m'anava a este soci que tenia jo, hem partit peres i au. No significa exactament que quedes a bones, bueno, se partixen peres, bueno, ni bones, ni bueno, tampoc a males, bueno, tampoc vol dir partir peres, efectivament, així era galtaes, no? Però bueno, efectivament, vinga, va, partir peres, resposta correcta. Este, pregunta per Oliva, principals ingredients... Dis-li tres, dos, va, dos, estem generosos avui, dos ingredients principals del dolç típic. Saforenc, que encara que també a la costera, si tu dius que l'Arnadí és de la Safor, te'n vas a xat i te diuen que és d'ells. Però bueno, l'Arnadí també se fa molt per ací. Ingredients principals, dos ingredients principals de l'Arnadí. Temps. Arnadí porta. Arnadí du... Dos ingredients. Fem una muntanyeta a l'Arnadí? Saps què? Sí, no? Muntanyeta. Fas la coveta, xaca. Fas fent coveta, tropeces en l'altre, tira la cullera, taca, no saps meu. Dos ingredients de l'Arnadí. Vinga, va, teniu clar? Sucre i farina. Sucre... i farina. Sucre i farina. No en sabeu ningú només? L'Arnadí. Sabeu com és l'Arnadí? Sabeu el que és l'Arnadí? No. No heu menjat Arnadí mai? No. No heu menjat Arnadí mai? No? No. Che? No? Me quedo muerto. En serio? Que... Un ingredient més, va. Us dono l'oportunitat de dir un altre més. Penseu uno més, va, en 10 segons. Però 10 segons de... En fi... d'este planeta. Sucre i ou. Què? Sucre i ou. Sucre i ou. Lleveu la farina. Sí. Heu fet bé de llevar-la, eh? Heu fet bé de llevar-la. Home, l'Arnadí! En farina! Home! Ou sí! Ou, no, no heu menjat esta delícia meravellosa. Esta és una foto feta des de dalt. Imagina que té aquella formeta de muntanyeta. És un dolç fet específicament de carabassa. La carabassa és l'ingredient per naturalesa. També es fa de boniato, dur armela, conforme esteu veient ahir, dur sucre, dur ratllaura de llima, dur ou, efectivament, però no farina, no farina, canyella se li pot posar, una miqueta de canyella també se li pot posar. Che, estem consentidors, estem consentidors el programa d'avui. Vinga, va, pregunta per a Gandia, rebot per a Oliva. Ah, a veure com anem de valencià. Tenim el superior, el mitjà... Ui, hola. No. No, és que no tenia ni idea. No és fàcil, no és fàcil. Però me podeu sorprendre, estic segur que sí. Com es diuen correctament en valencià, el que en castellà diguem, che, uns berberechos. Paco, això que fas al bar, posa'm uns berberechos. Berberechos no és valencià, val?
Perquè valencià és temps? No tinc. Valencià seria... Són les... Com són els berberechos en valencià? Sí, el berberecho el que està de pot i és... Estan en pot? Sí, bueno, sí, també els hi ha naturals. Sí, també els hi ha. Que estan més bons. Sí, però sí. Petxinetes no són. S'allò de, che, uns berberechos. Sí. Però, home, però nosaltres diguem sempre berberechos. Ja és el que passa, per això fem aquestes preguntes en el programa, sí, perquè ja la pròxima volta... Ja, no diré berberechos, sí. Paco, posa'm uns... uns no me'n recorde. Sé que no són berberechos, però es diu... No? No. Bueno, anem a veure, rebot per Oliva. Què diríeu? Què diríem? No? Què diríem? Una mica temblant, eh? Si esteu inventant la paraula, perquè tardeu no, molt. No estem, a veure si mos il·lumina la, la pereta, si, si, però cas, no hi ha forma. No, ho sabem. No ho sabem. Catxels, al·lucina. Catxels. Catxels. I ja posa'm uns catxels. I el del barri diu, el que m'has dit, home, no, ver, ver. Catxels. També se diuen escopinyes. Ni de canvia, vamos. No, ni de casualitat. No, no. Fa l'efecte que l'escopinya, de tota manera, és un altre animalet. No ho sé, no ho sé. No ho sé. Escopinyes o catxels. Bueno, nosaltres ho diguem, eh? Després utilitzeu vosaltres el que vulgueu, de manera correcta, siguin catxels o escopinyes. Che, che, che. Veges, uns catxels. No, és com se diu, ja està. És pregunta per a Oliva. Tampoc és fàcil, però que feu-se el cap. Els que són d'Almiserà, teniu amics d'Almiserà o amigues? És per Oliva? Ah, perdona, que està venint rebot, és per a vosaltres. És de veres, de veres, té raó. Moltes gràcies. Els que són d'Almiserà, si teniu amics allí, o amigues, va dir correctament, a un que és de Gandia, li diguem Gandia. Pues el que és d'Almiserà, li diguem... No sé quin tenis, sí. Els d'Oliva o Olivers. Els d'Almiserà, d'Almiserà. I els d'Almiserà. Eh? Com se diuen? Sí. Singular, estava buscant el singular. Si lo fan en pedazo, Almiserà, no es posible. No, no, Almiserà. Personal que està fent gent, no és d'Almiserà. Home, sí, això... Almiserà. Ens diguem... Almiserà. Sí? Almiserà. Almiserà és el poble, vale, estem d'acord, estem, sí, d'acord, vale. Però natiu o nativa d'Almiserà és... Almiserà igual? Sí. Bueno, no. Rebot. Almiserí o almiserenc? És un bon intent. És un molt bon intent. No, no, ha sigut un molt bon intent. No, li has aplicat una lògica. Almiserà, per què no? Per què no? Perquè agarreu-se. D'Almiserà són miseratins. O miseratines. Jo sóc miseratí. Nascut a Almiserà, nadiu d'Almiserà. O miseratina, si és ella. No era fàcil, ja ho dic. No era fàcil. És pregunta per a Gandia. Jo quan el rebot m'agarro un mareig. Quin aniversari... Mira, pues justament es pregunta Gandiana, però hi ha possibilitat de rebot per a Oliva. Quin aniversari celebra enguany la Universitat Popular de Gandia? Temps. Enguany celebren... Més. 85. 25. Molts anys celebren. 25. 25. 25. 25. La resposta és 25. Rebot per a Oliva. 50. 50. El doble. Sí. Ni pa tu ni pa mi. Fa 30 anys. 30, 30 anys fa la Universitat Popular de Gandia. Bueno, poc, no, eh? En fi, això sí que és conegut, eh? Efectivament, que feia 30 anys la Universitat Popular de Gandia. Com està el marcador? Com està el marcador? No hem avançat molt, eh? En esta fase la cosa està ahí competida. La barraca d'Oliva, 8 punts. El motoclub i gastronòmic de Gandia, 9 punts, bé, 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 estem a un punt, està la cosa ahí, està la cosa ahí. Vinga, va, que anem a la fase número 3, placa, el polsador. Què? Xules, eh? Les ulleres. Pues més t'agradaran si te dic que 3 parells, els cristals són orgànics i a més són antireflejants, que no reflexen. Per 99 euros, 3 ulleres de sol, com aquestes, xulíssimes, per 99 euros. Ara, on? Ja t'ho dic. En Vision Audio. On estan els amics de Vision Audio? Es trobes en el carrer Benissuai número 2 i ara estan també en el Grau, en el carrer de la Verge número 23. I en tota esta focassa jo faria el programa en les ulleres de sol de meravella, perquè és una passada. Che, que xules, que xules. Cristals orgànics, molt bé, Vision Audio. Vinga, va, anem allà. Anem a les imatges. Són 3, eh? 3 imatges de 3 localitats distintes i heu de reconèixer, val? Quan s'acabi el vídeo, val? Jo dic temps i entonces polseu.
val? No s'hi val a polsàrmetre mentre val les imatges. Aquestes imatges són les primeres, és una localitat de la Safor molt bonica. A veure si des de casa sabeu qui és, què és, val? Quin poble és. Val? Farmàcia. Amb edificis com estos hi ha moltes localitats. Al igual que este parc. I que és de veres que... No ho reconegut, eh? Mira, la botiga de... No, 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 quan jo diga temps. Perdó. No, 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 però ara t'ho desactivem. Però a l'altre... Pagues un almorzar. Temps! Ec! Gandia! Què és? Tavernes. Està aquí? Tavernes. Tavernes? De? La Valldigna. La Valldigna? Has anat allí? Ho has reconegut? Sí. Per què? Sí? Doncs no ho sé. És una inspiració que t'ha donat? Sí. Sí? Sí. Però heu anat en la moto allà almorzant, potser sí. Algun dia en la moto... Hombre! Sí, senyora! Efectivament, molt ben dit! Tavernes de la Valldigna... La farmàcia és... Què? Lola, això m'has deixat... Perquè a voltes sí que és de veres, però potser ells... un pla potser és de la... no sé, l'Ajuntament. O és algun lloc que pots reconèixer. No era gens fàcil, eh? Com se nota que viatgen per la Safor. Sí, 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 Tavernes de la Valldigna, molt bé. Punt, molt bé. Per al Motoclub Gandia. Esta no és una localitat. És un... És una... Com ho he dit, Teresa? És un racó privilegiat de la nostra comarca. Val? A veure si ho reconeixo. Este està molt... Tècnicament se diu putejat. Les imatges les estàs... Posa'm així, eh? No s'hi val apretar-hi les mans quietes, eh? Les mans fora del faristol, no sé si vos heu dit antes. Exacte, fora és fora completament. Muy bien, muy bien. Pa què arriba el que més ràpid ho faça? Caram! Estrugo, fas ahí... Mira quin marge, eh? Uip, ahí estàs, qui és, no és? Un... Home, això sí que és reconegut, no? Sí? No? A veure... Un moment, que encara no... A veure si està ahí, s'ha vist... A veure si es mans, eh? Què ets ahí? Què ets ahí? Tem! Eps! Oh, Gandia. Marxuquera. Marxuquera! És la resposta. Heu reconegut de Marxuquera? Sí, i en el cartellet ese que estava així, no ficava Marxuquera. Ah, la placeta on estan els bars i tot això. I la placeta de l'església... Correcte, és correcte, és correcte. Una peça també, la que se feia també, no? Les muntanyes al seu voltant, efectivament, parlem de Marxuquera. Bien, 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 bien. Ens queda una tercera imatge, en este cas és un poble, molt bonico. I menjar les millors paelles del món mundial. Quin poble és, avui? Ah, mira quina vista. Que bonico. Quin poble és? Temps. Caram, Gandia. Potries. Potries. No és la resposta correcta, no és Potries, Rebol. No és Potries. És l'aquí? La Font? D'en Carròs. D'en Carròs? La Font Roja. La Font Roja. No sé. La Font de la Figuera. Ador. Ador, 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 ador. Ador de la Safor. Ador. Que moment, mos agarra molta emoció. Vam apretant d'ahir, vés-te, vés-te. Ah, la cosa està igualada, 8 per 11, Olivia per Gandia, però encara ens queden preguntes per davant, tantes com 10. Estes, atenció, perquè és agarra torn per a respondre qui apreta el pulsador. Tampoc s'hi val, perquè queda molt lleig. Apreta, però un moment. Quan apretes és perquè ja tens una intenció, si ho heu parlat ja... O sigui, primer parleu-seu i després apreteu el polsador. Va, vinga. Si jo vos dic... Jo ara diria el torneloco i dic... Bosqueta vulgar. Verderol. O gafarró. De què parle? Temps. Gandia. D'un pardal. D'un pardal. Bueno, va, sí, va, efectivament, efectivament, efectivament. De pardals? No, és d'un pardal. Bosqueta, ah, d'un pardal cada volta que parla, ah. Si dic la bosqueta vulgar és un pardal. El gafarró és un pardal i el verdadero és un pardal. Efectivament. Sí, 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 pardals.
no molt grans, no estem parlant de pardalots, pardals que habiten a la comarca, efectivament. A veure, ostres, així tenim tres opcions, així que espai, val? És un any fundacional del Club de Futbol Gandia. Ja val, que és el de Gandia, però tant fa perquè per ahir estarà també si fora el d'Oliva, val? Tenim l'opció, el 1900 sempre, val? 1960, 20, 47, temps. Què penseu? Oliva. 1947. 1947 és la resposta correcta. Sí, senyor, ben dit, Adrián. L'any 1947 va ser l'any de fundació del Club de Futbol Gandia en Sar per al Club Esportiu Esplai La Barraca. A veure, estic també, clar, com són d'explicar, penseu-se una miqueta abans d'apretar, perquè és d'aquelles d'explicar, val? És una dita popular. És com aquella que hem dit, lo de... com era? Lo de partir les peres. Muy bien, partir peres. En este cas, és... No es fa... Estic nerviós. No sé com explicar-ho. Sí, sí, sé com explicar-ho. A veure, la dita popular diu... Utilicem dient... Sí, ara... En ese to, així, com diguem, saps? Un cert, així, com despeix, una cosa... Sí, ara... Com ara plou en figues, temps. Això, vull dir, doneu-me una idea com utilitzem o utilitzem-ho en una frase. Què diries? Pues que... Espera't un poquet de sentat, que a lo millor vagi ho faig. O vagi ho dic. O que no esperes que ho fas a... Com ara plou en figues, que no plouen mai. No? No estàs lluny, però no és correcte. Oliva. Que seria que ara que necessites alguna cosa, que vens a acudir a mi. Ja, seria com de... A bones hores ara, com ara collen figues. O no, collen no, plouen figues. Com ara plouen figues. No és una expressió molt habitual, certament. A veure, vos descarregues. No és una expressió molt habitual. Tendria a utilitzar-se com... Ell es pensa... Sí, la iaia està molt mal, se li va al cap. Es pensa que vola, com ara plou en figues. Saps? És com dir, algú que pensa una cosa que és difícil que passi, com que efectivament, com ara plou en figues. Com ara plou en figues i es collons t'obriré que no la porta, també. Hi ha una altra manera de dir-ho. A veure, no és un refrany, una fase feta habitual. Vale, però bueno, també està bé que la sàpiguem. Vinga, doncs nada, no puntuem. Vinga, anem a la pregunta número 4 d'estes 10. Qui és el patró, per tant, estem parlant d'un sant, de Ròtova? Temps. Si m'ho diu en castellà, també. L'acceptarem. En valencià, també. És un nom de pila, per tant, d'un sant que es comença per B. Bé, el patró de Ròtova és Sant Benet. Benet, és un bon intent, però no. Tenim una opció, però... Sant? Bernabé. Bernabé! Bartomeu. Bartolomé, Bartolomé, apòstol, un dels apòstols, Sant Bartolomé o Bartomeu. Bueno. A veure, vaig a parlar d'unes zones, atenció, de la cosa... Zones residencials, estupendes, per a viure tot l'any de meravella, per a passar l'estiu fresquet, meravella, nàuia estupenda, molt bé, que estan en la nostra comarca. Estan situades en un terme municipal, terme d'un poble, vull que el nom d'aquest poble, val? Zones residencials de casetes, val? De tota la vida, està molt fresquet, unes pinades estupendes, una nàuia boníssima per a passar l'estiu, val? Que estan en un terme municipal. Parle de la Llacuna, la Reprimala, això està a on? Oliva? Villalonga. Villalonga, sí senyor, resposta correcta, efectivament. Reprimala i la Llacuna són les residencials per a passar. Allà passa el riu, està molt fresquet, nau i unes fonts boníssimes, uns bars allí per fer-se uns conillets en tomaqueta també molt bons. Sí, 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 efectivament. Parlem del terme de Villalonga, tant la Reprimala com la Llacuna, per estiuejar estupendament bé. A veure, nom d'un alcalde de la Safor. Alcaldes de la Safor. Alcalde de... Bellreguard. Temps. Sabeu quin és l'alcalde de Bellreguard?
me val... En el cognom me valdria. De Robert, home. Este xic... Jaume... Jaume, què li diu de Robert? Jaume li diuen a ell, de nom. Jaume... Jaume, clar, haver-hi vingut algú de Berrobart, però ara ha tocat aquesta pregunta. Sí, jo crec. Piles, en fi, propeta. Caldo i Berrobart, li diuen Jaume, no? No? Tirem fora, pues? No? Jaume? No. És que, clar, t'havia vingut una pila així. Pere. I Mantanga, per si cas, no. Jaume Ascó, li diuen. Ascó. Este, veus, este xicot, este home, efectivament. Ara mirant-lo, no? Jo crec que aquesta fotografia està feta més en la, no? En la Casa de Cultura de Berrobart, més que probablement, són les escales de la Casa de Cultura. Efectivament, de Berrobart, Jaume Ascó. Completeu la dita, però esta és fàcil. Imagina que vull que... No, les mans, fora, això és. Completeu la dita. Fil que penja, temps. Gandia. Botifarra què? Que colga, no? Fil que penja, botifarra què? Menja. Fil que penja, botifarra què? No és correcte. Rebot. Fil que penja. Fil que penja. Què? Pardal a la cassola. Pardal a la cassola. No, fil que penja, botifarra què? Falta. Eixa era. Jo en tenia filla. Fil que penja. Jo te'n tenia filla. Jo dic, està dient un fil que penja. No. Estava entenent això. Fil. Estava descol·locat. En l'emoció del moment, dia fill, no sé, la dia era fil que penja. Botifarra que falta. Botifarra que falta. Bueno, ens hem embolicat. Esta sí que era la dita era fàcil. Com estem? Estem que mos queden molt poques preguntes. Ui, 10 per 12. Encara li podeu pegar la volta, que mos queden encara 3 preguntes, 3 últimes preguntes. El marcador va 10 per 12 favorable al Motoclub Gandia. Un final d'etapa molt apurat. Atenció. De quin municipi depenen eclesiàsticament dos ermites que vos vaig a dir i teniu que dir el nom del municipi del que són, ¿vale? Del que depenen eclesiàsticament. Ermita de... Ah, és una ermita. És una ermita. Ah, vale. Ostres, que la pregunta era bona. Sí. Vos se l'explique, que aquesta té la seva amiga. A veure, és en la muntanyeta de Sant Miquel de l'Alqueria de la Contessa, ¿vale? Hi ha una ermita. Però eclesiàsticament no pertany a l'Alqueria de la Contessa. Però penseu en el terme, penseu en clau veïnal de la Safor, val? De quin municipi, per tant, depèn eclesiàsticament l'ermita de Sant Miquel de l'Alqueria de la Contessa? Temps, que no és l'Alqueria de la Contessa, perquè és... Oliva. Oliva! No, és Oliva. Oliva? Rafelcofer. La font? Encarrà. La font d'Encarrós. Una resposta només, poseu-se d'acord, És la font d'Encarrós, efectivament, de la font d'Encarrós. Font que encara que situada al terme municipal de l'Alqueria de la Contessa, per això tenia la pregunta, la seva dificultat d'explicació, especialment en este moment de tensió del polsador, pertany efectivament a la font d'en Carròs. Molt bé, una vista molt bonica. Jo no he pujat, n'hi ha que pujar. Es veu l'Alqueria, el Rabat, el paisatge de tarongers molt bonic. A veure, atenció, pregunta. Tenim 3 opcions. Per tant, hem d'utilitzar certa lògica. Estem parlant d'una empresa de la Safor, una empresa molt coneguda, que va partir d'un xicotet negoci familiar de pasteleria, que és l'empresa Dulcesol. Qui no s'ha menjat una mala ena, una valenciana de Dulcesol? Però quin any comença la seva activitat? Penseu-seu, estem parlant de l'any 1952, 1930, 1981. Temps. Penseu-seu. 52, sí senyora, efectivament. L'any 1952 va començar la seva activitat la empresa Dulcesol. Així estem veient la fundadora de l'empresa, senyora Victòria Fernández. Així estem veient orgullosa fundadora de l'empresa familiar Dulcesol, precisament guardonada al Premi GRG, efectivament. Des de l'any, això que posen els americans que ens agrada, Sins, no? Des de 1952. Atenció, última pregunta, 11 per a Oliva, 12 per a Gandia. Si arribàrem a l'empat, tindríem que tirar una moneda a l'aire, o tindríem que fer una altra pregunta, o no ho sé, tindríem que passar un break. I ara pensem a veure què fem. Molt bé, anem a l'última pregunta.
És de saber-la, eh? No és d'inspiració divina. Esta és que o la sabeu o no la sabeu. Val. Si volem anar a menjar molt a mona o a festejar a un lloc que vos diré, a quin poble hauríem d'anar? Val? És un lloc que està en un poble. Podem anar a menjar molt a mona, podem anar a festejar, a fer una beca baix d'un pi o el que vulguem. En quin poble hem d'anar si volem anar a Monestir de Sant Jeroni? Temps. Lloc Nou de Sant Jeroni. Què? Lloc Nou. Lloc Nou de Sant Jeroni no és correcte. Rebot. Rotovà? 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 No. Alfauir. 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 Terme d'Alfauir. Ai. Però com està ahí? M'ha confundit. Sí. Ah, bueno. Escolta, emoció hasta l'últim moment. Això apareixia una carrera de MotoGP. Deixes, com ha quedat el marcador finalment? Ho fem molt bé, xicons, hem passat un molt bon rato. L'espai esportiu Barraca d'Oliva, 11 punts, Motoclub i Gastronòmia de Gandia, 12, per un punt, per un fil que penja, botifarra que falta. Guanyadors, els de Gandia, un aplaudiment per als dos que vol fer de categoria. Che. Ai, que bé, que ho hem passat, però què és? Hem tingut els nervis així un poc a flor de pell. Aixina, que vinga, arriba el moment de regals, que també mola, eh? Motoclub, en dia, regal. Jo puc demanar? Sí, demaneu. F5. La semicel·la de Ramino, vinga, va, Oliva. E6. E6, està ahí. Què? Tot el pastillet, un barrejaet ahí de Ramiro. Gandia. B3. B? Sí. Muy bien. Què? D'aquí de casa colada. Una botella de Casalla. I crema de fresa amb tequila. Ah, pues! Ese dia no agarreu la moto, eh? La barraca. 2F. Ah, pues. Anem seguint-vos ahir els regals. Motoclub. A1. Che, Casa Colau, és dels comerços de tota la vida. Hola! Que dos de la Casalla... Cada hotel que es mereix. Se n'aneu a suar a l'hotel Bairet. Molt bé. La barraca. Anem a veure. C6. No, sí. És Casalla. No, sí. Veu que Casa Colau esta setmana ja col·labora generosament. Motoclub. G7. Coqueta de mida. Tot el menjar, jo. Menjar millor ara. A barraca. C3. Home, això sempre va bé. Escolta, una netgeta, això una volta a l'any com ve fer-se. Motoclub. E7. Què? Ahí està. Una botellita de vi d'un altre establiment amic, la bodega del passatge. La barraca. Ara tu el toca la 3. 4D. 4D. Més de l'altre panel. Un descompte, aneu ahir a Marina d'Or, teniu 50 euros per al que vulgueu. D2. D2. La ETA, n'hi sou molts ahir al motoclub. Alguns, sí. A fer un bon sopar. Girem a micoteta, per si. Vinga, seguiu vosaltres, ja està al final. B2. Ricard Fuster. Superpinxos. Amb botella de vi. La botelleta de vi, 8 superpinxos. Ah, doncs fareu una bona torra. Sí. G4. Ahí està el G4.
mirant ara, Marina d'Or. Si voleu anar al mateix dia, bé, si no, un altre. 50 euros. C5. Ahí está. 10 pujades a les atraccions. Ah. Correcte, a les atraccions de Candyland. 10 pujades, no? Candyland. Teniu més d'aquests també, en la quadrilla o què? Bueno. Muy bien. La última? A2. A2. Està? Ah, no. Sí. Ja n'és 100, no? 100 euros ja fas feina, Marina d'Or. Sí, senyor, sí, senyor. Che, ho hem passat bé, tenen regals, hem fet un rato així, Telexatxa fort, per la pròxima setmana més. Un abraç molt fort, Esteban, Marta i Adrián, que vos vagi molt bé en el grup d'Espai Esportiu La Barraca, que tingueu un munt de socis i que ho passeu molt bé, ha sigut un plaer, quan anem per on iva, preguntarem per vosaltres. Que vagi bé, i el Pol Peixe que vagi també bé. Ah, sí, molt bé. Bueno, i el Motoclub Gandia, ja entropeçarem un dia en la carretera, me feu una pitaeta, soc del Motoclub, que vagi bé, xicons, molt bé. Gràcies. Che, la setmana que ve més, i tu què saps? Adeu a tots, un plaer, bonicos. Disfruta en Marina d'Or. 7 parques de ocio, desfiles, animación, espectáculos. Marina d'Or, qué guay. Marina d'Or, el paraíso de los niños. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23.